pesar, l'espero fortuna trobarà per tot arreu. La mosca, la mata intolerable. Per tot arreu, a les parets, a les fustes, als murs, les portes, per mosca, la mosca intolerable. Les portes i els sostres. La mosca Regales de l'assetjat. Ignorar l'assetjador i els seus sequaços. L'assetjador ataca el que li importa, no el que li dona. D'aquí que, davant una provocació, un recurs no se siga. I, quan és ignorat, es demuestra. És com dir, què em vols dir amb això? I mai no plores davant la seva presència. No te'l pares, ni li mostres que molesta. Si estàs segur, que no ignores. Si et veus obligat a respondre, digue-li amb tranquil·litat. No sospitoses. Obre-li una mà. Si el lliu és horrible, alegra tu la deixada. Busca suport en tus pares, invita a un nuevo en algo que se va a sufrir. Él puede demanar responsabilidad al pueblo, demanar que menos medidas de intervención una semana. Y si nunca estás en peligro, corre. Escribe una carta en los tickets de tu casa a sus padres, al director de la escuela o al profesor en el correctivo. Para nuestros padres con una lectura clara y legítima de pensamiento crítico superior. Si és objecte d'avui, preguntes i de bromes de magús, fes-te una colla d'amics del teu barri, que t'acompanyen fins a l'escola i fins a la casa, almenys mentre duri l'assentament. En qualsevol cas, no vagis sol. No estigues a prop del teu assentador, ni te dediques a veure els estudios. No refietes de passar per aquí. Si un company et fereix amb un bolígraf o qualsevol altre tipus d'arma, demana als teus pares que ho denuncien a la policia. Intenta que a la teva escola hi hagi una pàgina web i que justifiques que pateixen els documents Intenta que en cada curs un especialista faci xerrades sobre el tema dels nens i com afecta psicològicament a la que se reparteixen, que fins i tot